Al campanar de la catedral de Santa Maria s'hi entra per una capella. Allí, la penombra del temple gòtic es fa tenebrosa. Aquestes imatges sempre m'han amoïnat. No m'agraden, però no em cansaré de mirar-les. Noia, què passa al sagrament? Jo només m'agenollо davant la república. Puta més creguda sortida de l'infern! Què feu? Heu perdut el seny. Déu se'l respecte encara que sigui a la força. No saps el que fas? T'has tornat boig? Què passa? Mossèn Lluís, agafi aquest xicot i fiqui'l dintre abans no faci més desastres. I vostè vagi-se'n. Que no hi hagi més desgràcies. Si no creuen en res, per què hi entren a la catedral? El Déu que porto a les mans és un Déu de pau. Però no vinguin a provocar-nos i no hauran de rebre. Quin escàndol. No l'havia vist mai. No. No ha passat res. Cadascú a resar o a la seva feina. Silenci. La casa del senyor no vol renous. Vine, Josefat. Aquell home, si torna a fer aquí el rato. Tu no mataràs ningú. Ets un bestiota, Josefat. No saps el que dius ni el que fas. Havies de ser tu el que donés escàndols al mig de la catedral. Per això se t'ha donat acolliment i feina. El campaner de la catedral ha de saber qui és i on és. Ja ho sé on sóc. Precisament per això. Has de demanar perdó a Déu, Josefat. Ara mateix. Jo estimo a Déu. Demana perdó. Demana'm perdó a mi en nom seu. Perdó. Amb el cor ho has de demanar. Perdó. Ja ho sé, que la teva intenció era bona. Fins que no acabem de mancir-te, ens donaràs molta feina. Quan fa que ets aquí? Anirà pels 2 anys. Tot va bé, mossèn Lluís? Ara sí. Feia por que no li esbarrés el cap també a vostè, aquest ximple. Jo? Esbarrar-li el cap a un mossèn? És un bon xicot, en el fons. Se l'ha de mancir, però bon xicot. Jo no l'aguantaria gaire. Ja ho sap el senyor bisbe qui té a casa? Em penso que sí. Tens feina, Josefat? Au, treballa, treballa. No et preocupis de nosaltres. Amb el seu permís. Vostè no la coneix, la història de Josefat. Fa massa poc que és beneficiari de la catedral. Aquest noi era un pagès de les Guilleries. Un salvatge, ja pot comptar. Sembla que un dia va baixar a Poblat, que va sentir uns sermons i li va agafar la dèria de ser capellà. Sense encomanar-se a Déu ni al diable, es va presentar en el seminari d'aquí. Com vols ser capellà si ets un ganàpia i no saps ni llegir, li deien. Però ell res, com si el dit de Déu l'hagués tocat. És tossut i té mal geni. No se'n volia tornar i s'hauria mort de fam. Per compassió se li van començar a donar petites feines i després no sé qui li va ensenyar a ajudar a la missa. No para mai de treballar i és fidel com un gos. Què vol? Li vam acabar buscant aquest nomenament de campaner de la catedral. No me'n refiaria gaire. Viu aquí? Aquí treballa. Dalt hi ha les campanes. I allà hi té un recambró amb el llit. No me'n refiaria. Qui no té seny no té tampoc discreció i no sap valorar les coses. Què hi ha? Una bona vista des d'aquest mirador. Segons com ho consideri. Aquestes cases de l'altra banda del torrent són el barri de mala vida. Sí, ja ho sé. Es deu sentir molt la gresca de tan a prop. Josefat no té vicis. I pot posar les mans al foc. No ha anat mai amb una dona. No veig que pugui ser un noi amb vocació de santedat. La sang li bull
Això ja s'ha demostrat allà fora. Mai cap dona en pot estar segur. Només treballa. Quan es vol distreure, té un flabiol i li agrada tocar-lo. Tinc anys i experiència, mossèn. En fi, estic fent tard a la tertúlia dels dimecres. Surto amb vostè. Adéu, Josafat. I fes bondat, eh? Mossèn, Què vols? mossèn, vostè creu que Nostre Senyor estarà enfadat amb mi? No, Josafat, no t'amoïnis. Déu està molt content de tu. Què li sembla? Potser sí. Es pot passar. Oncle Anton, què feu aquí? Que Déu et guardi, Josafat. Com estàs, xiflet? Tens la color trencada. Aquesta ferum no li pot ser bona a un bon mascle com tu. Quan heu arribat a les Guilleries? Avui mateix, de bon matí. M'he passat el dia amb encàrrecs i punyetes. Voldreu una mica de vi negre? Porta, no faré pas que no fallis. Carat de xicot. Saps que la trobo molt trista, jo, aquesta vida? Massa foscor. Sembla que no podeu pensar res de bo aquí dintre. Estic molt bé. Què en conteu d'aquelles terres? Pots contar. El de sempre. Escolta, entre d'altres coses he vingut a ciutat per treure uns papers de la cúria. Tu que tens bones relacions amb els capellans m'hi hauries d'encaminar. Faré el que pugui. Què voleu? Aquí ho porto tot apuntat. Tu ensenyes als teus amos, si és que et va bé, i ells que s'ho llegeixin i que facin el que calgui. Porteu i no passeu angúnia. I ja veureu com sereu servit. Bon paladar, aquest negre. És vi de missa, paio? No. No feu bromes, que no m'agraden. Toix bé per allí dalt? Oh, per ara i que duri. La papona et vindrà a veure. La papona? Sí, la neboda, que no saps que és aquí. On aquí? A Ciutat Gamarús, si ja fa mesos. Te la miraves de bon ulls, que me'n recordo. Jo i tot me la mirava de bons ulls. Doncs ara et vindrà a veure. Dieu que viu aquí? La papona no era noia per a viure guardant porcs. Primer va servir a un hostal. Després se n'anà a vila i ara sembla que s'està a casa d'una senyorassa que la tracta com una amiga. Però que no vol visites, perquè la noia no m'hi ha deixat ni acostar. Se la campa. Se la campa. Està tota canviada. Ja ho veuràs. Li he dit que em vingués a veure. Quan tinguis els papers li dones, que ella s'encarregarà d'enviar-me'ls millor que no pas tu. Noi, Josafat, em cauen al damunt aquestes parets. He d'anar a mirar encara alguna cosa, aprofitant el viatge. Vols venir a sopar amb mi? Si haguéssiu avisat... Però ara tinc feina que no puc deixar. Et convido. Una altra vegada. Escolta, Ruc, que jo vull aprofitar el viatge. I conec una casa amb unes mosses que tenen unes cuixes que valen totes les peles. No em diguis que estàs tip i que passes. Un xicot com tu va calent tots els dies de l'any. Et pago la que t'agradi. No sabeu el que dieu, oncle. Tinc feina. Ets un cas.
Doncs jo foto el camp. Un servidor té gana i vol plats fondos. Suposo que no et sabrà greu de fer-me aquest favor. Gens de greu. Estaré content. Gràcies. Doncs quedem que la Pepona et vindrà a veure. Si s'ha de pagar alguna cosa, li dius a ella. I no et distrec més. No, no. No cal que surtis. Tu no fas salut, Josefat. Que et dic que això no és bo per un bon mascle com tu. Adéu. A reveure. Van, aquí no s'hi pot entrar. A la catedral no s'hi ve a riure. Se la sent d'una hora lluny. Josefat, sóc jo, que no em coneixes. Ets la Pepona. Sí. Pla t'hauria pas conegut. Estàs molt canviada. Ja ho va dir l'oncle. Passeu. Què te'n sembla, Fineta? Això imposa, noi. Què t'imposa? El lloc o el meu cosí? Som cosins segons o tercers. Tots som cosins al poble. No t'hauria conegut, si t'hagués trobat. Segueu. Voleu seure? On vius, Pepona? Esteu juntes totes dues? Jo per ara serveixo, Josefat. Serveixo estones, saps? Estic molt bé. Dormo força i menjo més. Aquesta senyora, Josefat, és la senyora Fineta. S'avorreix perquè el seu marit no la pega. Som molt amigues i ens estimem molt. I tu, Josefat? Ja pots comptar. Anar passant. Per què no em coneixies abans? Tan lletja estic. No, no estàs lletja. Jo no he dit que estiguessis lletja. Estàs molt bé. Ai, gràcies. Encara em faràs venir la vergonya.
Vols dir que la trobaries? Abans que tu, busques raons. Tu ets igual que abans, Josafat. Potser una mica més fet. Més home. Doncs ja està bé. Sempre t'ha agradat la broma. Ai, i que per molts anys. Que tens feina, Josafat? Et destorbem? No. Estic content que hagis vingut. Nosaltres veníem per allò de l'oncle. I de passada, aquesta volia veure el mirador, que diu que hi ha molt bones vistes. Aquesta boja i jo vivim a l'altra banda. I des d'allí el mirador de la catedral es veu molt bé. Aquesta no s'ho creia, que tu vivies aquí. M'hi deixa pujar al mirador? Oi que és aquest d'aquí? Oi que em deixa que m'hi aboqui? No portàveu mantellina. Què? No són maneres d'entrar a la casa de Déu. Una altra vegada poseu-vos mantellina. No t'enfadis, Josafat. Te'n recordes quan fugies de mi camps enllà? Sembla que no ets gaire més valent, ara. Voleu veure el mirador? O no voleu veure el mirador? Sí. Sí que volem, senyor Josafat. Tracta'l de tu, que és cosí meu. Vol que el tracti de tu, Josafat? Compte amb els esglaons, que rellisquen. Compte no rellisquis, noia. Guaita, papona, guaita. M'agrada, Josafat. Tota la vila aquí sota. No sembla tan gran. No és gran. Barcelona ho és molt més. Tan presumida Barcelona. Entorn a ti. Les muntanyes. Més enllà hi deu haver el mar. Es veu del capdamunt del campanar, el mar? Digui-m'ho, Josafat. No. Allò d'allà dalt està molt malament. Hi ha moltes runes. Tot que ja es veu que hi havia perill gros. Perquè no acabés de caure, van cegar algunes obertures. Les d'aquesta banda, on hi ha el mirador. Com que és aquesta banda que la catedral dona damunt l'Esplanat i el torrent. Doncs per això, ara és la millor vista que hi ha. El torrent. Déu ens guardi de caure-hi. No t'aboquis tant, fineta. Agafa-la, Josafat. Em fa mal. Et diré de tu, Josafat. Saps què? Hem de marxar. Què li ha de dir a l'oncle, Josafat? Vaig passar els papers a mossèn Lluís. Però encara no m'ha tornat res. Tardarà gaire? No hi entenc pas. Vols que t'avisi? Em dius on viviu? No, no. Ja em mouré jo. Ja donaré senyals de vida. Anem, fineta. Ja? Vols dir? És tard, romancera. Que vols fer el favor d'obrir, Josafat? El què? La porta, som-hi-nes. Ai, fill, posaries nerviosa. Escolta, si hi ha algú a prop. No vols que ens vegin amb tu? Te'n dones vergonya? Vinga, Josafat. Tornareu. Oi que tornareu? No podríem deixar de tornar, encara que volguéssim. Encara que volguéssiu. Esclar, home. El que és jo, vaig prometre a l'oncle que em cuidaria dels seus papers. Ets dolenta com el pebre. No rigueu a lloc sagrat! Tanca, tanca i no pateixis. Ens hauria pogut acompanyar una mica més. És així, el noi. De fi, no en té res. Em voldràs acompanyar quan torni?
Ja ho crec. Si pel meu gust m'hi hauria quedat. Quin home. Així estem. Així, filleta, així. Sou estranyes, les que veniu de ciutats grans. Hi ha homes que valen 100 vegades més que Josafat. A mi em fa por. A mi també, t'ho juro. Per això m'agrada. Aquesta torre tan alta, tan dreta, una cosa tan magnífica, i podrint-se per dintre amb les vistes millors tapades. Va ser una solució criminal resoldre així el problema. El mirador d'aquí és força bo, també. Tothom ho diu. Què vas a comparar? Jo no hi entenc. No siguis enze. No es necessita entendre-hi per saber que des de més amunt s'ha de dominar millor el panorama. Això sí. Mossèn, se'n recorda dels papers de la cúria pel meu oncle? És possible que demà estiguin llestos. Llavors te'ls passaré. L'ajudaràs tu demà a l'ofici de l'altar de Sant Narcís? Tal com vostè va manar. Li volia preguntar una cosa. Què et passa? És un pecat molt greu tenir una dona? És un pecat gros. Déu no el perdona, oi? Déu ho perdona tot. Escolta, Josafat, m'ha calgut defensar-te més d'una vegada perquè ets un violent i un barroer i a vegades ens acabes la paciència. Però tens voluntat, això ja ho sé, i per això et defenso. Ara, si un dia caus en un embolic de faldilles i se sap, ja pots començar a preparar el farcell i anar-te'n d'aquí. El campaner de la catedral ha de tenir consciència del càrrec que ocupa. He parlat clar? Sí. Tens cap més pregunta per fer-me? No. Aquí estàs ben instal·lat. Amb la teva flauta, com vols, una mica de música. I el mirador és esplèndid, realment. Segur que molts t'envejarien per viure aquí. Apa, que facis bondat. Sóc jo, Josafat. Entro? I la papona? No ho sé. Ben sola? És que passava per aquí i ja he pensat.
Mira, et sap greu? Per què has vingut? Ai, a veure't. A resar una mica a la catedral i a veure't. Vam quedar que érem amics. Som amics, Josafat? Sí. Doncs per això he vingut. He fet mal fet. Dius que som amics, però em tens ràbia. Ràbia? Jo? L'altre dia que ens vam conèixer, quan em vas agafar perquè jo m'abocava massa al mirador, em vas estrènyer tant que em vas deixar un blau. Això és de ràbia que em tenies. Com vols que et tingués ràbia si no et coneixia? És que la força se m'escapa per les mans sense voler. La Pepona no va quedar tranquil·la. Saps que no vol tornar? Què dius? Què li he fet? I els papers de l'oncle? Dirà que me'ls passis a mi, ja ho veuràs. He de parlar amb la Pepona. Cal que torni. Què en vols fer d'ella? Això és cosa meva. Vull veure-la i parlar-li. Si feia anys que no us veieu, que ella m'ho va dir. Quines presses t'agafen, ara? L'he de veure. Per casar-t'hi? No t'hi fiquis. Vés-te'n i deixa'm tranquil. Vols que me'n vagi? On la trobaràs, la Pepona, si em fas fora? Saps on vivim? Me'n vaig, si vols. T'agrada, la Pepona? Quan érem al poble, ella traia les bèsties al camp. Alguna vegada l'acompanyava. I què? Res. Us quedàveu sols, oi? Què fèieu? Res. Ell es despullava, oi? Es despullava per tu, jugant. No. No va ser d'aquesta manera. I només va passar una vegada. Només una vegada? Encara te'n recordes? A mi no em voldria, Josafat. Jo et tractaria bé. Saps què penso? A la Pepona no li agradaria viure aquí. Els sants li fan por. I aquestes parets tan gruixudes l'esgarrifen. No és dona per tu. A mi els sants m'agraden. Amb les seves històries i els seus martiris. Jo aquí hi viuria molt contenta. Em vol, Josafat? Tanco. M'agrada, Josafat. T'estimo. Vull que m'abracis i que m'estrenyis. Vull estar amb tu. Vine, vine. Em fas mal. M'ofegues. No em deixis. No em deixis mai. Espera. Espera, vull anar a dalt. Vull que pugem al capdamunt del campanar. No, perquè aquí estarem millor. Quedem-nos aquí. Vull pujar al campanar. Vine, vine.
Estàs content? Deixa'm. Què t'agafa ara? Jo sóc feliç. M'agrada ser teva. M'agraden les teves mans. Sembla que ho hagin de destrossar tot. Has arrencat un maó d'aquella finestra tapada perquè jo t'ho he demanat. Em pensava que no podries, Somies moltes truites, tu. però ho has fet. No em diràs que no t'ha agradat. Poder veure pel forat la panoràmica del mirador, però fins molt més lluny. No hauria d'haver tocat res. Estaria sempre amb tu. He conegut pocs homes com tu, Josafat. Tinc unes paraules. Fas unes coses i et mors d'una manera que em fas perdre el cap. Que no són d'una dona decent. Ja ho sabia. I què? Així t'he tingut. M'has enredat. Jo no ho volia. La culpa és teva. Te'n mories de ganes. Ho has ben demostrat, que te'n mories de ganes. Calla. M'ha agradat que ho demostressis amb aquella fúria que hi posaves. No vols callar d'una vegada? Calla! T'agradava. Pega'm, si vols. T'agradava molt. Sí que et pegaré, t'he de desfer. T'he de fer amiques, m'entens? Vols que em quedi? Què dius ara? Vols que em quedi amb tu aquesta nit? Tota la nit. És aquí on dorms? És ple de la teva olor. Queda't. Sí. Queda't. Josafat. Josafat. Ets aquí dalt, Josafat?
On eres? He passat por. Fa d'hores que trastejo. El senyor bisbe celebrar l'ofici a l'altar major i ha tingut feina. En tu tot això m'agrada. Però sense tu em semblava que havien de sortir fantasmes. No hi ha fantasmes. Seria la teva consciència. Em semblava que em trobava dins un sepulcre molt gran. Jo mateixa l'havia triat i les campanes... Si vols esmorzar, dins l'armari ho trobaràs. Josefat. Deixa'm. Vull assenyalar les misses per demà. Si no em fas cas, me n'aniré. No, ara no. Hi ha molt de moviment a la catedral. Hi ha el bisbe i els canonges i tothom que encara no han sortit de missa. Després tindrem més tranquil·litat. No te'n vagis encara. Com vols que me'n vagi? No me'n vull anar mai. M'agrada molt quedar-me. Baixa d'aquí. Et poden veure. Les cases són lluny. Hi ha el torrent pel mig. Baixa, tot se sent i tot es veu. De què tens por? No has de tenir por de res. De res. De res, Josefat. Ets aquí, Josefat? Qui és? Amaga't. Aquí, quieta. Aquí els tens. Porto els papers del teu oncle. No calia que es molestés. Ja hauria passat jo d'aquí una mica. Mossèn Lluís et tracta molt bé. Mentre s'ho mereixi, rai. Té? Gràcies. Moltes gràcies. Ets home de poques paraules, eh? Però coneix la seva feina. Hem tingut un ofici lluit avui. Tothom ha quedat content. Sí, si no fos que ja comença a fer calor i amb el pes de les casulles es nota una mica. Qui és que canta? Deuen ser les donotes del barri de mala vida. Què et passa, Josefat? Sembles pensit. Tenint com temps bones vistes i bones cançons, no ho entenc. Perdoni un moment. Deixa cançó... M'avorreixo. Calla, si et descobreixin t'he de matar. Oi que ens convides, Josefat? Són a casa seva. Un glob per recuperar les forces i et deixem. Sí, només un glob que encara hem de dinar. Avui és festa grossa i tindrem un bon àpat. Espero, vaja. Si comencem tan d'hora amb traguets, m'espanta pensar com podem acabar. Val la pena que anem una mica entonats. Amb el dinar també ens donaran discursos. I n'hi ha algun que fa força mandra. Ànsia, mossèn, que ens esperen. Adéu, Josefat. Què et passa avui? Res, mossèn. No ho sé. Res. Deixi'l. Gràcies pels papers. Tens senyalades les misses? Ara m'hi posava. Adéu. Em volies perdre o què? Ho feies expressament, oi? Volies que et descobrissin? No, Josefat, no. Vols riure de mi? Vols que acabi al carrer com un gos?
Recull les teves coses i vés-te'n. No! Esperes que et tregui a patades? No em costarà gens, t'ho adverteixo. Estàs enganxant a mi per fer-me mal. Però no ho permetré. Vinga, fora! Em veuran. No deies que no me'n puc anar ara. Encara hi deu ser tothom aquí fora. M'és igual, que et vegin. No esperis estar amb mi ni una estona més. Fora! Està bé. Ja me'n vaig. De pressa! Què esperes? M'estic arreglant. No vull que ningú vegi que has posat les teves grapes damunt la meva roba. Ja estic llesta. Jo faig el que tu vols. Me'n vaig. Però abans d'anar-me'n m'has de donar l'adéu-siau. No ens tornarem a veure. No em dones la mà? Vull sentir-la per última vegada. No ens tornarem a veure. Saps què vol dir, això? No em tornaràs a tenir. Adéu, Josafat. Vull anar a passejar. Una mica de sol i d'aire no em vindrien malament. Quan em duràs a passejar? Ves-hi tu sola. Fa 3 dies que no surto d'aquí. No m'importa. Si cal, seré presonera teva tota la vida. No ho dic per això que vulgui sortir. Què estàs fent? Netejo els calzes. D'alguna cosa m'he d'ocupar, oi? No m'estaré mans plegades tot el dia si et puc ajudar. Perquè els has tocat. Perquè els has tocat sense el meu permís. Què t'agafa ara? Et penses que no els sabré fer nets? No tens dret a tocar-los. Tens les mans brutes. No ho tornes a fer, entesos? Tu prens molt a la valenta. Si es tornes a tocar, t'escanyo. Molt bé. No t'amoïnis. Per mi, ja es poden omplir de verdet. També tens les mans brutes. Mira que els calzes fugen més de tu que no pas de mi. Sí que les tinc brutes. Jo no els hauria de tocar tampoc. És un sacrilegi. Les coses santes no volen saber res de mi. Déu em castigarà. Però no puc.
Amor meu. El meu home. Per què has de ser d'aquesta manera? Deixa'm. Déu ens castigarà. Déu ens castigarà. Que tardi força. Amaga't. Qui deu ser ara? Fica't allà dintre. Sort que ara sempre t'han controlat. Amaga't, amaga't, ja estic tipa d'amagar-me. Hola, Josafat. Tu per aquí? Com és que has vingut? Ja t'ho pots suposar. Estic content que hagis vingut a fer-me una visita. Ah, sí? De veritat? Vols seure? O tens pressa? Què passa? A mi res. Ets tu que fas cara d'esverat. Em tens por? O què? No, dones. Estàs de broma. Seu. Seu. Tu diràs. Seràs tu qui dirà. No sé què hi havia d'uns papers de la cúria que necessitava l'oncle. Ah, sí, ja els tinc. Què et pensaves que volia, jo? Per què et creies que havia vingut? Sí, però els papers. Té. No te'n recordaves dels papers quan m'has vist entrar? Fas molt goig, Pepona. Com sempre, vaja. Mireu-se'l. Se'ns torna galant i tot. Qui te n'ensenya? Vols alguna cosa més, Pepona? No em treguis tan aviat de casa teva, que encara no me'n vaig. On és la Fineta? La Fineta? La Fineta. No ho sé. Ha de tornar amb la mestressa. 3 dies de vacances. Ja comencen a ser massa vacances. Jo no l'he vista. Amb això, més val que vagis a buscar-la a un altre lloc. Ella m'ho va dir que vindria aquí. Pots xerrar el que vulguis, que no m'enganyaràs. Si no surt, ho esbombaré tot. Si és necessari, aniré a veure el senyor bisbe en persona i li explicaré qui és el mosca morta del seu campaner. Pobra de tu, Pepona! Que ho sàpiga qui és el santet que manté a casa seva. No tens presonera en la Fineta. Però es descobrirà tot i et faran fora i aniràs a la presó. No cridis! Jo no tinc presoner a ningú. No sóc presonera de ningú, Pepona. Per què vens a fotre els morros on no t'hi necessiten? M'estic aquí pel meu gust, sents? Que no ho saps, que has de tornar a la feina? Li dius a la mestressa que hi tornaré quan em doni la gana. Des de quan ets el seu gos? Vols fer mèrits, ara? He vingut pel teu bé i guaita com m'ho pagues. Prou de cridar i de discutir. Aquí és a casa meva. Si no calleu de grat, us faig callar per força. Ja sé que està molt mal fet, d'aquesta i jo. Molt mal fet, però ho arreglaré. No pateixis. Ja ho arreglaré. I una dona decent no cal que s'hi barregi. Tu més val que no t'acostis gaire a la Fineta. Va per la Pepona, això de decent? Tu veus a galet o què? Una dona de la vida, la Pepona. Una dona de la vida tan arrossegada com la que més. Mireu qui parla. Jo seré un trastot, però tu, a més d'un trastot, ets una viciosa. S'ha de ser una viciosa per anar al darrere d'en Josafat. Dones de la vida. Totes dues. No ho sou pas. Vosaltres no ho sou. Vosaltres serviu. Sí, el senyor que paga. Jo he tingut una dona de la vida a casa meva. Fora d'aquí, totes dues. Fora ara mateix. Fora! Fora! Què vols fer, Josafat? No em treguis. No vull gosses aquí dintre! Aneu-vos al bordell! Fora!
T'he de treure els ulls, pavona! Deixa'm quedar, deixa'm que em quedi! Fora! No! No et vull veure mai més! M'entens? No siguis bleda i vine amb mi. Vine. Aneu i rebenteu d'una vegada! Què significa aquest xivarri? No saps que ets a la catedral? Ho has tornat a oblidar? He embrutat la casa del senyor. Per culpa meva les bagasses venen aquí. No satisfeu la seva luxúria. Em penedeixo. Demano perdó. Déu em mira. Estigues tranquil. Ningú no ho sabrà i, per tant, no ha passat res. T'ajudarem. Demà m'ocuparé d'aquesta dona. Però d'ara endavant, vigila. Em sents? Gràcies, mossèn. L'església és la teva mare i sempre et rebrà amb els braços oberts. Però això sí, vigila, Josafat. Calla, no diguis res, espera. Estimo. No he desitjat mai cap home com et desitjo a tu. Has fet mal atrevint a venir. Aquella desgraciada de la papona no m'ha de dir el que he de fer. L'he plantada. Jo torno amb tu. Ets una bagassa. Però si vols, només per tu. Mai més. Déu m'ha perdonat. Mai més. Ho dius, però no t'ho creus. Les mans se t'escapen cap a mi. Avui potser tindràs força per fer-me fora, però és igual. Tornaré demà i demà passat i l'altre. M'estaràs esperant. I sí que vindré. Jo no et vull deixar. Però tu tampoc vols que et deixi.
Si avui em fas fora, tornaré a venir i acabaràs prenent-me. Ho sé segur. No hi ha res que sigui tan segur com això. M'has portat l'infern. No vull! Ja m'has tocat. Me n'alegro. M'és igual que em facis mal, si així em toques. Perquè és la manera que et vinguin més ganes de tocar-me. I quan em tornis a tocar, serà d'una altra manera. No caldrà que torni demà. Tu mateix m'obligaràs a quedar-me amb tu aquesta nit. No! Mai més. Ha dit que mai més. Puc estar amb tu. Encara que me'n morís de ganes. Encara que m'hagi d'aguantar per no despullar-te. No puc estar amb tu i no hi estaré. No està bé que estigui amb tu. I m'ajudaran a tenir-te ben lluny de mi. Qui és que t'ajudarà? Qui t'ho mana que no m'estimis i que em treguis? Qui? T'ajudaran a tenir-te ben lluny de mi, oi? Sí. Si volen fer-ho, tindran manera de fer-ho. Covard. Dejuna tu, que ells ja s'afarten. Fas bé de no refiar-te'n. A tu et traurien del campanar, però a mi em ficarien de bona gana al seu llit. Creu-lo, Josafat. Creu-los. Sigues un bon home. Això no ho tornaràs a dir mai més. A dir. Dejuna, que ells ja s'afarten. No ho tornaràs a dir! Ja no tornaràs a dir aquestes coses. Ja no diràs mai més res. Ara estaré tranquil. Embruta la casa del senyor. No t'hi pots estar aquí, Fineta. Te n'has d'anar. Te n'has d'anar on no em facis mai més mal. L'aigua del torrent és bona, Fineta. Te s'emportarà lluny.
tornaràs més. El flabiol sonava dins la penombra santa. El seguit de notes clares travessava les amplàries solemnials com ocells frisosos de llibertat. Després, la inconcreta melodia semblava resignar-se. Es tornava alegrement enyoradissa. Saltava per les cornises. Resseguia les motllures. Joguinejava pels capitells. S'entortolligaven els pilars. Giravoltava per l'absis. S'abatia fins a terra i muntava fins a les claus de les arxivoltes. Sempre incerta, inconscient, indefinida, subtil com una idea que es perd, com un pensament que fuig, com un seny que divaga.